Tu havies fet cine, oi, avi? Sí, de jove. Cinema amateur, Què vol dir amateur? que no era la nostra feina, que ho fèiem com entreteniment. Algú sabria dir-me per què en el cinema podem arribar a veure les imatges en moviment? Jo, Endavant, Llum. perquè cada segon de pel·lícula passen 24 fotografies per la càmera i totes juntes sembla que es moguin. I què passa si al fer el contraplà posem la càmera a l'altra banda d'aquest angle imaginari i ens saltem l'eix? M'agrada molt la teva pregunta, Llum. El que jo us explicaré són les normes generals del cinema, igual que les té la literatura. Cap pregunta? M'han dit que els anys que passem a l'escac són molt absorbents i que gairebé no tenim temps per fer res. Sí, això també ho he escoltat jo. De fet, aquí a l'escola us vampiritzarem la vida. L'escola com a tal no és màgia, no és Hogwarts. Aquí heu de canviar el concepte de màgia per treball. Doncs a l'escola impartim 3 graus, grau en multimèdia, grau en disseny i desenvolupament de videojocs i grau en disseny, animació i art digital. Aquest últim seria el que m'interessaria a mi, el d'animació i efectes visuals, especialment el 3D. Amb les descripcions que ens has fet, t'hem fet diverses propostes. Unes d'elles són aquestes. Ah, vale. Potser el més complicat siguin els pisos particulars, oi? Sí. Aquest és el plató més gran que tenim, uns 1.260 metres quadrats, uns 30 per 40 i uns 275 quilowatts de potència. Hola, bona nit. Avui tenim la satisfacció de tenir entre nosaltres a la Llum Vidal, una directora terrassenca que avui ens presenta el seu primer llargmetratge. Bona nit, Llum. Bona nit a tothom. Què ens pots dir d'aquesta primera experiència amb el teu primer llargmetratge? Bé, jo no vull parlar massa de la meva pel·lícula perquè prefereixo que es presenti per ella mateixa. La nostra convidada d'avui, la directora de cinema Llum Vidal, va néixer a Terrassa i ha desenvolupat bona part de la seva ja extensa carrera com a directora de cinema a la nostra ciutat. Llum, com és? A què es deu aquesta professió de terrassenquisme a la teva trajectòria? Bé, no m'ha fet falta moure'm. A Terrassa no només he pogut cursar els meus estudis de cinema, sinó que també he trobat els mitjans, els tècnics i les empreses necessàries per dur a terme els meus projectes. La primera pel·lícula que tenim aquí és de 1902, doncs imagina't... Ja fa un quant temps. Sí, fa anys. I aleshores doncs, aquí tenim espai reservat per les teves pel·lícules, que també forma part del patrimoni del país, on es veuen doncs, tradicions, costums, paisatges, arquitectura, etc. I tot això és el que conserva la memòria del cinema. Quins records et venen a la memòria de la teva estada aquí al Joan 23? Una cosa que recordo perfectament és la resposta que vaig donar al professor sobre una pregunta que ara vull que algú dels més joves me la respongui. A veure, si algú em sap dir per què al cinema aconseguim les imatges en moviment. Jo, perquè cada segon de pel·lícula passen 24 fotografies per la càmera i totes juntes sembla que es moguin. Molt bé, a l'anar tan de pressa, els nostres ulls no la separen i es crea una sensació de moviment.